Hola! Si estàs mirant aquest vídeo és perquè s'apropa la selectivitat i estàs preocupat o preocupada. Així que avui parlarem de les ponderacions del 2020. Saps que les ponderacions han canviat a partir de l'any 2020? Això vol dir que en molts casos s'ha reduït dràsticament el nombre d'assignatures específiques i en d'altres el ventall és bastant més ampli. Per tant, si vols definir la teva estratègia per fer la selectivitat, queda't a veure aquest vídeo fins al final. Si fas un cop d'ull a l'antiga taula de ponderacions i la compares amb la del 2020, l'actual, veuràs que en alguns graus s'ha ampliat una mica l'oferta d'assignatures que ponderaven 0,2, és a dir, les que ponderen més, però que s'ha reduït molt dràsticament l'oferta d'assignatures que ponderen 0,1. Recorda que les úniques matèries comunes d'opció de la fase general que pots escollir són matemàtiques, matemàtiques aplicades a les ciències socials, llatí i fonaments de les arts. Aquestes assignatures també et poden ponderar a la fase específica si treus una nota de 5 o superior. Per tant, quan hagis d'escollir les assignatures de la selectivitat, mira't abans les ponderacions per veure si alguna d'aquestes que pots escollir et pondera també el grau que vols fer. Et vull donar uns quants exemples per veure quines assignatures poden triar la selectivitat segons aquesta estratègia que es pot seguir de les ponderacions i començarem amb 4 graus de diferents àmbits perquè vegis com ho escolliria jo. Per exemple, comencem per fisioteràpia, on han desaparegut totes les assignatures que ponderaven 0,1, però ara hi ha més oferta de 0,2. Per exemple, hi tenim biologia, física, història de la filosofia i matemàtiques. Aquesta última la pots escollir a la fase general i a l'específica. Per mestre d'educació infantil ja no es pot escollir cap assignatura que ponderi 0,1, però han augmentat fins a 15 el nombre d'assignatures que ponderen el doble, és a dir, 0,2. Quina davallada a periodisme! Abans podies escollir entre 20 assignatures que ponderaven 0,1 o 0,2. Ara només pots triar entre 9 assignatures que comptaran 0,2. Entre aquestes, també n'hi ha 3 que pots triar a la fase comuna d'opció perquè et ponderin a l'específica. A AD ha passat gairebé el mateix que periodisme. Passem de 19 assignatures a només 8. Són biologia, economia de l'empresa, geografia, física, història de la filosofia, química, matemàtiques i matemàtiques aplicades a les ciències socials. Pots escollir una d'aquestes dues últimes també perquè et ponderin a la fase específica. Si tens algun dubte sobre quina estratègia utilitzar per triar les assignatures de la selectivitat, envia'ns el teu dubte a preguntes i respostes de la nostra pàgina web. Per cert, tindrem un nou cercador de ponderacions a la nostra pàgina web des del qual podràs cercar quines assignatures ponderen els graus que t'agraden, però també a quins graus pots accedir segons les assignatures específiques que se't donen bé. Si aquest vídeo t'ha resultat útil, fes-li like i sobretot subscriu-te i segueix-nos fent clic a la campaneta de notificacions per rebre'n una cada vegada que publiquem un nou vídeo. Moltes gràcies per veure aquest nou vídeo preparat i ens veiem a la propera. Fins aviat!